sostenibilitat per nosaltres, a banda, evidentment, de l'eix del clima, també és la nostra llengua, també és l'equilibri territorial i de recursos, també és la cohesió social i també és com generem dins l'espai educatiu un espai perquè els nens i nenes d'aquest país puguin imaginar un món on viure. I és evident que hi ha una emergència climàtica i en aquest sentit creiem que construir imaginaris en positiu amb espais com el Mutare doncs ens sembla que és el camí. Sí, perquè a vegades el més difícil no és voler fer tu el canvi, sinó que el sistema al teu voltant et deixi. L'eix de la llengua és un eix que penso que sovint s'oblida en el tema de la sostenibilitat. La crisi ecologista també és una crisi lingüística. Com a projecte, quan parlem de sostenibilitat, no només parlem de la sostenibilitat ambiental, com és en aquest cas d'aquest projecte, sinó la sostenibilitat social. La tecnologia i la ciència són fonamentals, però la tecnologia i la ciència sense les humanitats, sense les arts, queden coixes i queden pobres. Doncs aquesta és una mica la idea, que entre tots, els petits canvis que fem, els petits gestos, podem fer grans coses. I és que un sol pensament positiu al matí pot il·luminar tot un dia. El joc ens permet realment aportar moltes competències que l'educació per la sostenibilitat necessita. Teníem com a objectiu principal explicar tot allò que havíem après i com volíem que es transformés la nostra ciutat, però també demostrar que l'art com a eix vertebrador de l'aprenentatge és una cosa viable. Volíem transmetre algunes de les problemàtiques que ja havíem treballat amb els ODS i teníem un missatge molt clar, que és que l'unió entre les persones és la clau per aconseguir un món millor. Somni de llum, il·lusió de futur, d'una terra neta que exhala l'aire més pur. Com a experiència és brutal, és un cop d'aire fresc, que és poder sortir amb idees, amb ganes de fer coses i amb ganes de seguir compartint i tornar a venir l'any que ve. I realment he sortit encantada tant de les propostes dels tallers com del contingut científic i de l'organització. I repetiré. M'emporto l'energia creativa, el fet de veure tantes persones juntes per construir aquest nou marc sobre la sostenibilitat des de la cohesió, des del territori, des del clima, des de la llengua i des de l'educació.